Tenia molt d'interès de venir aquí, una mica per la filosofia de l'hospital, perquè crec que és un centre que em pot aportar molts coneixements, el tarannà d'acompanyar les dones en el treball de part, també la mida, que em permetia, jo crec, conèixer tots els professionals que hi treballen, tenir una connexió molt directa i molt propera amb les famílies, poder seguir tot el circuit i sobretot a sala de parts, la filosofia de treball. Vaig tenir el dubte de si triar un gran hospital on s'atenguessin casos potser de més patologia i on pogués formar-me sobretot en patologia, i vaig dubtar també de formar-me en un hospital petit, i el que tenia clar que volia que fos era el Santa Caterina, i em vaig decidir per aquest, justament per això, perquè crec que la feina de la llevadora és acompanyar processos fisiològics. És important que sapiguem de patologia, però sobretot hem de poder acompanyar i estem presents, la nostra feina sobretot és estar presents en aquells processos on tot està dins de la normalitat, i això també requereix un aprenentatge. Llavors vaig pensar que com a llevadora el que més m'interessava era formar-me en un lloc on el que aprengués sobretot és atendre processos fisiològics. Com a infermera aquí a Girona, i per tant ja coneixia de primera mà l'hospital, i antigament, abans de formar-me com a infermera, sí que és cert que n'havia sentit a parlar, i crec que Catalunya és un referent pel que fa a atenció al part natural, és un dels pocs hospitals que es pot parir a l'aigua, i aquestes eren uns dels atractius que m'interessaven. Les estudiants durant el segon any fem diferents rotacions. En funció, com que som dos, mentre un està fent una rotació, l'altre en fa una altra, per tant, comencem per llocs diferents. Jo, per exemple, vaig començar primer per la CIR, fem uns mesos de CIR, que seria com la primària. Després d'aquests mesos de CIR vaig passar a fer una rotació amb els ginecòlegs. Amb els ginecòlegs s'intenta més veure la part d'alt risc, embarassades que són d'alt risc, i també fem una mica de tot, sòl pèlvic, toquem una mica de tot amb els ginecòlegs. Després vaig passar dels ginecòlegs i després estic aquí a sala de parts. Aquest seria una mica el programa formatiu. Em va decidir triar el Santa Caterina perquè, en l'àmbit de les llevadores, és un hospital que la filosofia que té de part respectat i part natural aquí és molt important. Tots els parts que fem són per nosaltres, per les llevadores. Hi ha molts de parts autòxics, que com a llevadora això ens interessa molt. Com a residents trobo que és un hospital petit, i per tant tot l'equip de ginecòlegs i l'equip de llevadores estan molt volcats en la nostra formació, i sempre que tenim qualsevol dubte no tenen ni cap problema en ajudar-nos ni fer coses extres que vagin sortint. Com a primer factor, és un hospital que promou molt fer rotacions externes. Si tu vols millorar en algun aspecte, doncs tens bastanta facilitat en fer rotacions externes amb el que tu vulguis millorar. Un altre factor també a destacar, que l'Hospital Santa Caterina ha estat és un hospital acreditat en quant al protocol de seguiment del dol perinatal i del part a l'aigua. Això crec que són punts molt interessants. Per viure aquí és una ciutat petita, molt ben comunicada, i per tant tens bastantes facilitats per anar tant aquí a l'hospital com si alguna rotació externa, si vols, o també fem a la CIR, anem a algun poble també, llavors hi ha bastanta facilitat per desplaçar-te. I a més, en quant a les classes que fem a Barcelona cada setmana, a primer i a segon són més espaiades, doncs també ho tenim bastant fàcil. I si són de fora, doncs els diria que és una ciutat que, a part que està molt ben comunicada i tot això que he dit, que és molt maca i que s'hi viu molt bé. Jo m'hi quedaria, sí, estic molt bé.